En un precedent vídeo vam catalanitzar Windows. Avui catalanitzarem Mac i per això anirem als paràmetres del sistema i allà on hi ha un engranatge, primer mirarem si el sistema està actualitzat, que les aplicacions ho estiguin. Això ens deixarà treballar amb serenitat, sense cap problema. Com veieu, tinc un macOS Sequoia, el 15.07. I ja està, li hem deixat el temps a fer-ho i ara anem enrere i anem allà on diu llengua i regió, o llengua i àrea, com depèn de quin idioma està. La regió deixarem la mateixa i a les llengües preferides veieu que hi ha un signe de més i afegirem el català. Per això escriurem en el requadre, escriurem català. Veieu? El marquem i afegim. Aquí ens demana si volem que la llengua catalana sigui la llengua principal, que totes les llengües estiguin traduïdes. Li diem que sí. Aquí ens demana de reiniciar l'ordinador. Li diem que sí. Deixem que es faci tranquil·lament. Aquí escrivim la contrasenya per entrar al nostre compte. Deixem que faci fent perquè està treballant, ho està traduint tot. I veiem que tot el menú està traduït. I ara a mi em ve de gust canviar el fons de pantalla. Vaig on diu fons de pantalla i veieu que hi ha molts fons que són proposats. En trio un que m'agradi. Per exemple, aquest mateix. Clico a sobre i veureu que canvia. I així ara tenim el Mac traduït al català, tot en català. I molt bé, espero que us hagi interessat i no dubteu, si teniu algun dubte, d'escriure a ganapiainformatica@gmail.com. Vinga, fins un altre vídeo i a reveure!